Us anem citant en funció del llistat que tenim i, si us sembla, començaríem justament per una escola que s'acaba d'incorporar a la federació, que és l'escola Covid, i hi ha el José Luis i la Núria en la seva representació. Quan vulgueu. Hola, bona tarda. Tot és un plaer. Hola! Hola, bona tarda. Nosaltres avui estem aquí perquè els està tocant improvisar molt. Els mestres ja no saben el que faran, els alumnes no saben què es trobaran i pot passar qualsevol cosa últimament. I tenim un parell d'històries per compartir amb tots vosaltres. És veritat, Núria? I tant, i tant. Molt bé. Doncs per fer una història necessitem una frase, un títol. Així que vinga, tothom al xat, sisplau, i apunteu una frase de primera que us vingui al cap. Ara estic segur que esteu plens i plenes de frases. A veure què surt aquí al xat. Con su verbo, con su predicado, Avui és un gran dia, diu la Rosa Gutiérrez. Ah, bueno. Doncs agafem aquesta. Vale. Avui és un gran dia. Molt bé, farem servir aquesta com a títol de la nostra història. Avui és un gran dia. Tenim a Elisabet que ens donarà emocions i comencem la nostra història en 3, 2, 1, impro. Adéu, papa, adéu. Sí, jo m'he d'esperar en aquesta fila. Sí, aquesta fila. Avui és el meu primer dia de col·le. És un dia difícil, és estrany, és el primer dia que anem al col·le amb la mascareta, però segur que anirà tot superbé. Ah, Molt bé, el següent. jo. Següent. Jo. Molt bé, 36 en 4. Pots passar. Endavant, Gràcies. vinga, Mariona. Aquest col·le nou m'agrada molt. Molt bé, distància, sisplau. Distància, tu a la teva taula, vinga. Vinga, no parleu els uns amb els altres, d'acord? Sisplau, sou una bombolla. Així que... Vinga. Disculpi, jo vaig a la classe dels mussols, no vaig a la classe de les bombolles. Com que no vas a la classe? Tothom és una bombolla. No t'assabentes de res. Quin curs fas tu? Jo... Emoció. Perdó, desconcert. Jo no lo sé, de veritat que no tinc ni idea. No, em sembla que jo vaig al 5è, però no tinc ni idea, de veritat. Vas a 5è, a P5 o a 5è de primària? Perquè n'hi ha molta diferència, A veure sisplau, si ets de P5, autonomia. Vale? Vinga, la teva classe, Alfons a la dreta, carinyo. Gràcies. Mariona! Sí? Ah, hola, deixo aquí la meva motxilla. Quina il·lusió de veure't! Feia un muntó que no ens veiem des de l'estiu. Sí, mira, ens han donat tots aquests papers per donar-li als papes. Es posaran supercontents. Sí, mira quantos documentos han de firmar. Mira. Permisos i més permisos. T'has donat compte? La setmana passada érem com 25 i ara som 3. Sí? Qui sap, potser la setmana que ve som 54. Això va canviant molt sovint. Emoció? Innocència. L'altre dia el meu germà em va tossir al nas, però crec que no passa res. No, t'has posat gel abans d'entrar, Arnau? I tant. Mira, ahí arriba la senyoreta. Senyoreta. Molt bé, nens, nenes, benvinguts a tots aquí. Potser no podeu escoltar-me bé ara perquè porto mascareta. Perdoni, profe. No puc treure, d'acord? No me la... Perdoni, és que no se l'entén res. No s'entén el que diu. Això no ajuda, carinyo. Mira... Que quede un Buda? Hem de portar la mascareta, ens hem d'acostumar, d'acord? Poc a poc. Vale? Ara farem, com es diu, una mica de joc individual. Vale? Durant els propers 50 minuts cadascú juga a la seva taula. Emoció.
Eufòria. I bé, res de canviar de taula, sisplau. Heu crescut molt aquest estiu, estic supercontenta. Gràcies, profe. Hem estat menjant més. Emoció. Confusió. Bueno, no sé si hem menjat més o potser ha sigut que ens ha donat poquet el sol, no sé, però sí, hem crescut, és veritat. No sabemos el por qué. Picant a la porta, toc, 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 toc. Sí? Mira, que han canviat els documents en aquesta estona, els que tenen ja no serveixen. Molt bé, nens, trenqueu els documents que teniu, els han canviat. Des d'ensenyament han tornat a canviar tot. Aquí teniu els nous documents. Fantàstic, gràcies. Sobretot, heu de portar-los signats. Aquella nit, a casa de la Mariona. Clar, carinyo, dona'm els papers, anda. I serien tots aquests, papa. Hem començat avui al col·le. Però què passa, estan avorrits o què? No. Què hem de signar aquí? Papa, què és això dels PCRs? Pues no sé, així, jo creia que és com... Tristesa. Com volen ficar-te un pal al nas sense el teu pare i la teva mare al costat? No sé, papa. Com pot ser això? Jo pensava que era el nuevo hámster. Jo pensava que tindríem un hámster i que es diria PCR, però no és un hámster, papa. No, carinyo, et volen fer mal sense teu... Jo no puc signar això. La mare. Espera, que parlo amb la teva mare. Carinyo, mira, volen que signem el PCR. A veure, deixa'm que vegi. Bueno, carinyo, és que és normal. Ara les coses van així com van i necessitem, doncs, si li han de fer a la nena un PCR cada matí, no, a la fila separada, que la setmana passada no estaven tan separats, però aquesta tornen a estar separats. Bueno, ho hauran de fer, carinyo, ens hem d'adaptar tots. Anem a veure. Però, carinyo, mira, estic mirant el grup de WhatsApp de pares de la classe de la meva, i el Quique i l'Andreu no signaran. Jo, si el Quique i l'Andreu no signen, jo tampoc... Emoció. Amor. A menys que tu em diguis que parlem, ens calmem, perquè des que et coneix sempre amb tu sempre ha estat tan fàcil parlar, amor meu. He de posar una mica de palo santo porque hay un mal rollo. Aquí en casa, Cari, un moment, una miqueta de palo santo, perquè això no pot ser, No pot ser. La nena s'ha de fer un PCR cada matí, doncs un PCR cada matí, no passa res. Además, és que al grup del WhatsApp ja ho han dit les mames, emoció. Aversió. Bueno, las mamas, claro, las mamas. Cuando lo dice una, ya todas ahí, venga. Bueno, firmarem tots i ja serà. Lo important és que la nena estigui contenta. Al dia següent, sala de professors. Què? Mira, només m'han donat dos PCR signats. ¿A tú cuántos? Bueno, a mí me han dado 5 de los 7 que tengo en clase, que te tengo que decir. Són uns valents, els teus. Sembla mentida, Jo no sé què es pensen, Pero te voy a decir una cosa, Emoció. Impaciencia. Mira, te lo voy a decir ya porque tengo mucha prisa antes de irme porque me tengo que ir. Te lo digo ya. Lo que esto sí que va a acabar siendo es emoción. Ay, confusió. Ay, ahora no sé lo que iba a ser siendo lo que venía siendo. Bueno, voy a fumarme un cigarro. Hasta luego. Hasta luego. Perdoni, professor. Perdoni que vine a buscar-lo aquí. En què puc ajudar-te? He fet un dibuix. Aquest és el meu dibuix. Som tots els nens de la classe. Com veu, he hagut de fer separacions perquè alguns dies han sigut 7 i alguns altres 25. Emoció? Alegria. Ai, però si sou clavats, s'has fet clavats, cadascun s'assembla molt. Mira, l'Òscar, el Banyat, la Noa, la Paula, estan tots. Sí, i el Hamza també. El Hamza també. Sí, t'ha quedat supermaco el Hamza. Mira, saps què? Que tant de bo tothom ho posés tan fàcil com tu. Fins aquí! Fora aplaudiment, fora aplaudiment. Elisabet, superbé.